No sé quin tipus de solució ni en quines condicions, però estic absolutament convençut, ho repeteixo per tercera vegada, que abans de que s'obri el nou mercat de fitxatges, podrem estar en disposició de fer les coses com cal. Paraules d'optimisme per part del tècnic roig i negre davant una situació igual de delicada tant dins com fora del camp. Els ànims al club de futbol Reus Deportiu no són d'alegria precisament, però la plantilla només pot solucionar la vessant esportiva i aquest és l'objectiu de dissabte. Visita l'estadi municipal un rival que és penúltim a la classificació, l'Extremadura. Amb només 9 punts, els roig i blaus estrenen nou tècnic a la gespa reusenca, Antonio Rodríguez, ex del Nàstic. Tot i l'urgència golejadora del Reus, Bartolo vol continuar donant prioritat a l'àmbit defensiu. Em preocupa més, com sempre us he dit, encaixar, que no pas marcar. Si no marques i no encaixes, vas puntuant. I llavors sí que és evident que, com ha passat les dues darreres temporades, continuem tenint mancances a l'hora de tenir efectivitat davant de la porteria, però em preocupa més el fet de no ser capaços de tenir la porteria a zero amb més regularitat. Si ajuntem una mica les dues coses, fan que puntuïs i que tinguis més punts a la classificació. Però si m'he de decantar per una de les dues, em preocupa més el fet de no aconseguir tenir la porteria a zero amb més regularitat. El Reus s'hi juga molt en aquest partit i s'ha de centrar en aspectes que remeten únicament al joc, deixant de banda la gespa i la preocupació dels si els inversors truquen o no a la porta. Tot i així, el hàndicap per aquest encontre pot trobar-se sobre el verd. Santiago Barón, àrbitre del polèmic Sporting Reus, serà el mediador d'aquest encontre, un fet que no preocupa, però, a Xavi Bartolo. Demà farà un bon arbitratge i que no decidirà ell el resultat final del partit, que és el que es pretén amb el que ha de fer l'àrbitre. Jo no vull que em regali res a nosaltres i que perjudiqui l'Extremadura, però evidentment no vull que perjudiqui el Reus com va passar en un partit tan recent. L'aficionat ja no pot esperar més temps de braços plegats davant la situació a les oficines i aquest dissabte ha convocat una protesta contra l'actual directiva. Amb cartells d'esvent, el club de futbol Reus Deportiu es pretén persuadir al màxim accionista reusenc amb l'objectiu de que vengui el club. La reivindicació tindrà lloc durant el partit que s'iniciarà a partir de les 6 de la tarda.